D'entre tots els municipis de l'Anoia que tenen el servei del Bibliobús Montserrat de la Diputació de Barcelona, Vallbona és el que el fa servir més, amb un total de 2.587 documents prestats durant el 2017. Aquesta dada representa un 15% dels préstecs fets a tota la comarca, el que és una mitjana de 63 documents deixats en cada parada que fa el vehicle. Darrere de Vallbona, on el Bibliobús hi passa cada setmana, hi ha Sant Martí de Tous i Òdena, que també registren xifres altes d'utilització d'aquest servei. A l'Anoia, el Bibliobús també passa per Carme, Castellolí, Copons, Jorba, la Beguda Alta de Masquefa, la Llacuna, Cabrera d'Anoia, Sant Martí Sesgueioles i la Torre de Claramunt.